Bon dia, amigues i amics de Compromís. De nou ací, en el Parlament Europeu, a Brussel·les, en el vostre Parlament. Tornen les videocròniques explicant-vos què és el que fem en esta institució, que hauria de ser molt més propera del que és. I esta setmana, moltíssimes coses que contar. Comencem, naturalment, per aquesta notícia, bona notícia, que Europa no congelarà els fons estructurals per a l'estat espanyol. Era una cosa que nosaltres havíem demanat. No tenia cap sentit que si Europa el que vol és cohesió, precisament aquests fons de cohesió que s'utilitzen sobretot en les comunitats autònomes i en els ajuntaments foren congelats per una mala gestió del govern central. Finalment, se'ns ha escoltat a tots aquells que havien demanat que això no tenia cap prioritat, que no es congelaren, i és una bona notícia. Però hem d'estar a l'aguait, perquè també s'ha parlat d'exigir nous ajustaments. I ja sabeu que aquesta paraula es fa tremolar, perquè quan el que està governant és un partit neoliberal, i aquests ajustaments solen pagar-los els de baix, aquells que tenen menys recursos econòmics. Per tant, hem d'estar molt alerta a veure què és el que vol fer este nou govern del senyor Rajoy. I esta setmana també tenim alguna notícia realment molt preocupant. Ja sabeu que s'ha detectat la xilela fastidiosa, un bacteri terrible que destruís oliveres, cítrics, vinyes, que va vindre a Europa des de Costa Rica, que es va detectar a la zona d'Itàlia, d'Apulia, que ja ha afectat pràcticament 1 milió d'oliveres centenàries, i que, tot i que la Unió Europea, des de la Comissió Europea, se van llançar una sèrie d'accions per a poder evitar que s'escampara per Europa, no ha pogut ser controlada, bàsicament perquè els estats no han actuat com tocava. Se va detectar a Còrsega, se va detectar al sud d'Alemanya, i ara tenim la mala notícia que s'ha detectat a Mallorca, i a més en unes plantes, en uns arbres, uns cirerers, que venien de Tarragona. Per tant, una situació molt problemàtica. I en la Comissió d'Agricultura, que és el que hem tractat esta setmana? Pues precisament que la Comissió Europea vol afeblir els controls d'importació de cítrics. Quan està passant aquesta terrible plaga, resulta que des d'Europa el que es diu és que els controls per a la importació de cítrics han de ser més lleugers, més laxes. Naturalment, això seria terrible. Sabeu que hi ha plagues com la taca negra, el black spot, que estan amenaçant les nostres produccions, que s'ha detectat que venen en taronges importades des de Sud-amèrica o des de Sud-àfrica, i que tot i així continuen entrant. Això és una aberració, això seria un perill terrible, i per tant estem oposant-nos a això. Vam parlar claríssimament en la Comissió d'Agricultura i estem fent tota la pressió possible perquè no es modifiquen aquests criteris d'importació. No tot és negatiu, també tenim notícies molt positives. Sabeu, ho haureu vist en les xarxes i en els mitjans de comunicació, que la fallera major de València, Raquel Alario, i el regidor de festes, Pere Fuset, del Cap i Casal, han estat així al Parlament Europeu fent promoció de la candidatura de les falles com a patrimoni material de la humanitat. Una visita molt profitosa, nosaltres vam estar amb ells, ens vam acompanyar, vam parlar amb la presidenta de la Comissió de Cultura, vam parlar amb l'Ajuntament de Brussel·les, perquè el projecte de muntar una falla així a la capital d'Europa va avançant. Per tant, bones notícies, que ho hem dit, esperem que dins de molt poquet, ja sabeu, es votarà les falles siguin patrimoni immaterial de la humanitat. I abans d'acabar, dues qüestions importants. Primera, sabeu que s'està desenvolupant a Marrakeix la COP22, la cimera mundial per a lluitar contra el canvi climàtic. És el moment en què s'han de posar qüestions concretes damunt la taula. Després de la de París, ara ja ha de fixar una fulla de ruta per veure què fem per lluitar contra aquesta evidència del canvi climàtic que està causant tantes desgràcies. Refugiats climàtics, guerres per l'aigua, i un canvi que està afectant a nosaltres també. Ens està afectant en la forma de vida, en l'agricultura, en la producció, en l'economia, en moltíssimes coses. Tenim un luxe, tenim un enviat molt especial, el nostre company Florent Marsellesi, que està a Marrakeix, i des d'allà ens envia tota la informació. I finalment, recordeu, 25 de novembre, el Dia Internacional contra la Violència de Gènere. Una lacra terrible que així a Europa colpeja molt. Estem intentant que la Unió Europea ratifiqui el conveni d'Estambul. La comissària Jourová ens ho ha dit a mi, m'ho ha dit personalment dos vegades. Sí, sí, anem a ratificar el conveni d'Estambul, però encara no ho ha fet. Hem de pressionar. El conveni d'Estambul són una sèrie d'eines administratives que obliguen a aquells que el signen a treballar duríssimament contra aquesta vergonya absoluta, contra el primer problema de seguretat a Europa, que és la violència masclista. Recordem-ho, participem en els esdeveniments que hi hagi, i sabeu que així continuarem lluitant contra això. Així, en el Parlament Europeu, a Brussel·les, en el vostre Parlament.